Catalunya rebrà uns 3.800 milions d'euros el 2012. Aquesta és la part visible del nou model de finançament que farà que les comunitats autònomes recaptin directament el 25% dels ingressos tributaris. A grans trets, el nou model farà que els catalans, que fins ara aportaven un 20% més que la mitjana de l'Estat al sistema i que acabaven rebent un 6% menys que la mitjana, ara vegin com es transfereixen recursos per incrementar aquest percentatge. De l'accés de la contribució que fan els ciutadans de Catalunya per sobre la mitjana, una part sí que anirà a la solidaritat, perquè també l'Estatut de Catalunya diu que hem de ser solidaris, però una altra part doncs, es quedarà a Catalunya. La societat civil ja ha començat a valorar el pacte. Les sensacions són positives i, per exemple, entre els sindicats s'afirma que s'està davant del millor model de finançament que ha tingut Catalunya. És de llarg, jo crec que la més sòlida i la que aporta més elements que no ens faran trontollar a l'acord o al sistema en funció de si recaptem més d'IRPF o recaptem menys. Perquè aquest model de finançament funcioni bé, ens hem d'allunyar de qualsevol intent de retall d'impostos o de cotitzacions com fan algunes veus interessades en aquests moments. Un bon model de finançament ha d'anar acompanyat d'un bon sistema fiscal progressista i redistribuïdor. De la seva banda, la patronal catalana, SACOT, es manté prudent a l'hora de valorar els resultats i demana a la classe política que s'expliqui en profunditat el pacte. Una cautela que també mostren les cambres de comerç, malgrat que aquestes sí que es feliciten perquè s'hagi desencallat la negociació. El mes de juliol, agost, si recordo bé, es va demanar 3.800 concretament i que el mes de març se va ratificar aquesta quantitat. Per tant, les cambres de comerç estàvem d'acord en aquesta quantitat perquè es parlava de menys. Celebrem perquè d'una vegada per totes hagin aconseguit el finançament. Ha estat realment vergonyós que durant tant i tant de temps tinguessin necessitat per arribar a una conclusió que ens és necessària. Després de l'aprovació del nou model de finançament, el Consell de Política Fiscal i Financera, la Generalitat en farà la presentació oficial.